I l'Ajuntament d'Eivissa tindrà el 2016 un pressupost de 55 milions i mig d'euros. Pujarà un 11% respecte a enguany. Està previst que es destinin 7 milions d'euros al capítol d'inversions, un 200% més que enguany. Segons ha dit avui el batle, Rafa Ruiz, serà gràcies als doblers que arribaran del Fons d'Impuls Econòmic del Govern Central. Els comptes municipals de l'any que ve pugen un 10% per les partides destinades a benestar social, foment de l'ocupació i educació. L'equip de govern ha reservat 400.000 euros perquè sigui la ciutadania qui elabori els projectes que vol dur a terme. El nou equip espera reduir el deute un 14% al 2016. La primera gran notícia és que el pressupost puja un 11,11%, arribant a 55,55 milions d'euros. I la segona gran notícia és que aquest increment es reflecteix directament en el capítol d'inversions, que passa del 2,8 al 7,3 milions d'euros.